ja sabem que tenim la Propocultura i amb la Míriam li diem mira, ens agrada aquest espectacle. Llavors ja busquem els nostres amics qui està interessat, qui no està interessat, autogestionat, és superdivertit. Hola, soc el Gerard. Vaig anar a veure tots els concerts del Pop Paterres i hi havia molta gent i per allà disfrutaven, cantàvem. I aquest any a veure-hi, i aquest any hi tornaria. Em dic Carla, vaig fer de voluntària a Verdú, amb dos de fusta. I et va agradar molt? Sí. T'agradarà tornar-ho a fer? Sí. Hola, soc l'Anna. Vaig anar a una exposició de Lleida al Caixa Fòrum. Ho vaig passar molt bé i em va agradar molt. Hola, soc el Joel, m'agrada molt el Girona, soc fan del Girona i vaig anar a Montilivi a veure el Girona Osasuna. Hola, em dic Albert, vaig anar a Trap en Cultura a veure La Passió de Cervera, em va agradar molt, va ser molt divertit, em vaig emocionar i llavors és una manera que surti de casa i llavors que vagi a veure espectacles o de cine, de teatre i que es faci una mica de tot.